Carmen Perianes, de la perruqueria Imatge Perruqueres, i nosaltres fa 31 anys que som aquí al barri Congost i bueno, ens agrada tot el que és la perruqueria. Sobretot el que ens agrada és la creativitat, ens agrada molt fer recollits per dies especials i això ens permet ser una miqueta artistes, no?, d'alguna manera. Llavors també el que tenim és un laboratori que tenim molts de colors per fer colors personalitzats. Ens agrada molt personalitzar el color de la persona, de la nostra clienta. Si voleu venir, doncs estem aquí.